També pot ser un llibre. De fet, la Fira del Llibre de València ha obert la porta este matí als Jardins del Real. És l'esdeveniment més important en tot el territori valencià al voltant del món del llibre. Al davant, 10 dies d'activitats i novetats editorials. Montse Català ja ha passat per allí. Comença la gran festa del llibre a València. Fins al 10 de maig van a passar per estos Jardins del Real 600 escriptores i escriptors que presentaran les seues novetats, les signaran i hi haurà clubs de lectura, concerts, fins a 2.000 activitats programades enguany on no hi ha espai per a l'avorriment. A mi m'agrada molt dir que la Fira del Llibre de València és el que és pel seu públic. Es nota, ens ho diuen, que és un esdeveniment cultural molt estimat i també sempre l'esperança de que comercialment, perquè no oblidem que també és una fira comercial, la fira funcione bé. Bueno, para aprovechar un poquito y conocer también más librerías. A mi me gusta la novela històrica. I és un moment molt bonic d'anar mirant els llibres, de tocar-los, de tocar el paper. I enguany a la fira hi ha rècord de participants, fins a 142 casetes, que és un 10% més que l'any passat. Es tracta de la segona fira del llibre més important de tot l'Estat, amb un volum de vendes que podria arribar al 1.000.000 d'euros. Entre la Fira del Llibre i Nadal són les dues campanyes fortes que ens permeteixen salvar l'any, perquè el dia a dia és molt difícil. I sobretot per a les llibreries de barri és una il·lusió poder tenir un espai així dedicat als llibres en la nostra ciutat i sobretot poder donar espai als llibres en valencià. És donar visibilitat a la importància que té la lectura en les nostres vides i jo crec que és una festa, és la gran festa del llibre. I a nit, el pavelló d'Espanya, que s'ha instal·lat a Frankfurt amb motiu de la capitalitat mundial del disseny, s'omplia de vida. A la inauguració assistiren més de 200 convidats, sobretot empreses espanyoles implantades a Alemanya. L'ISEX ha sigut el promotor d'este drac de vareta i ceràmica de 18 metres, inspirat en Gaudí i que s'ha alçat gràcies al treball d'arquitectes valencians i d'artistes fallers.